Avui hem fet la presentació a través de roda de premsa de l'acció que farem doncs, de Sant Pere barri per barri. És una acció que és bàsicament participativa, busquem la col·laboració i la participació dels terrassencs i de les terrassenques de tots els barris, de tots els districtes de la ciutat i amb un doble objectiu. En primer lloc, escoltar, escoltar i escoltar, és a dir, rebre de totes les associacions de veïns, dels ciutadans i de manera individual, dels comerciants. Passejarem i buscarem a través del carrer doncs, totes les opinions i les indicacions que es puguin fer. I un segon objectiu és d'anar incorporant en el nostre programa electoral aquelles qüestions que ens fagin veure que la gestió política d'una ciutat diferent doncs, és possible.